Bon dia, sóc el teu profe de Tecnoonline i avui a aquesta sessió veurem com fer el carrer. És a dir, tenim feta ja la casa, la masia, el poliesportiu i vam fer l'última sessió al nostre skatepark i en aquesta sessió, que és molt curta, veurem com podem fer el carrer. Podem veure aquests exemples d'alumnes d'anys anteriors en el qual ja pots fer un carrer més treballat. Ja podem fer per al bus, aparcaments, etc. Fins i tot veurem com començar a importar objectes. Doncs comencem a fer el nostre carrer i això, en el fons, serà que farem un rectangle des d'aquesta cantonada de l'skatepark i això serà el nostre carrer. I com sempre, per trobar-hi credibilitat, que sigui realista, hem de saber com d'ample serà el nostre carrer. Per això anirem al PDF de l'activitat i anirem a mirar quines són les mides, diguem, normals. Veiem que les voreres per a vianants solen ser d'1,20 m, perquè puguin passar dues persones, i, per exemple, una vorera molt ampla serien les de l'Eixample de Barcelona. No hi ha una normativa escrita a cap ciutat, però diem que 1,20 m, 1,50 m, si és correcte, 5 metres ja és molt gran si l'Eixample. Si volem que passin cotxes, l'amplada de carril per a cotxes és d'uns 3 metres. Doncs anem a calcular quina amplada aproximada ha de tenir el nostre carrer. Si fem que passin dos cotxes i que a més puguin aparcar-hi cotxes a banda i banda, com a mínim seran 12 metres per on passen els cotxes. I a més hi sumarem a cada costat una vorera de metre i mig, per tant metre i mig seran 3 metres. Doncs hem de fer un rectangle inicial d'uns 15 metres. Anem al nostre SketchUp i mirem l'amplada. Recordeu que aquí baix les mides, és molt important mirar les mides. Anem a l'altre punt del carrer, que realment ens arriba fins al final del carrer, i amb una amplada d'uns 15 metres. En aquest cas seria aquí. Perfecte. Ja tindríem l'amplada. Un cop tenim fet el nostre carrer, farà falta calcular les mides. Agafem la cinta mètrica, que ja la coneixeu, i marquem des d'aquest punt cap a l'esquerra i marquem el teclat 1,5 metres i clico la tecla Intro. Ja ens ha marcat aquest punt, que és d'on sortirà la cera. I faig el mateix per l'altre costat. Marco cap a aquest cantó, 1,5, Intro, tenim ja marcat l'altre costat. Ja podríem fer el rectangle de les voreres, agafes aquest extrem i fins aquí, això és una vorera, i d'aquí fins a l'altre extrem. I ja tindríem marcades les dues voreres. Un cop tenim marcades les voreres, li donem textura, farem, per exemple, aquest asfalt i per la zona de vianants farem aquest color més claret. Només ens faltarà ara esfonsar la part per on passen els cotxes. Compte amb això, que molts cops feu voreres superaltes i en realitat solen fer uns 15, 20, 30 centímetres, ja és bastant gran. Per tant, en aquest cas faré de 20 centímetres. Faig un doble teclat, mireu, quan fem el teclat, recordeu que fas un sol clic, sí, torno a fer-ho. Faig un sol clic en el carrer, que es pugui moure lliurement, deixo el mouse i amb el teclat clico 0,2, intro, i em fa la vorera de 20 centímetres. Ara més ens quedarà agafar i borrar aquesta línia d'aquí, que no la volem, i també la de l'altra punta del carrer. Aquesta també fora. Ja tindríem fet el carrer, les zones voreres. Ara es quedaria fer el carril dels cotxes. Per tant, recordem que cada carril feia 3 metres i tornem a utilitzar la cinta mètrica i marcarem cap aquí 3 metres. Aquesta seria la zona d'aparcament. 3 metres més serà al centre del carrer, 3 metres més, 3 intro, ja tinc marcat. Ja podem fer la línia central del carrer, que va des d'aquí fins a l'altra punta. Ja el tindríem. I ara ens quedarà fer la línia blanca del mig. Podem fer diferents maneres, jo en aquest cas ho faré utilitzant el quadrat des del punt central i amb la tecla Control recordeu que podem fer aquest rectangle. El que faré serà fer la línia central. Miro l'amplada, l'estic fent de 30 centímetres, la faré uns 20 centímetres amplada, més o menys. Perfecte. Aquesta línia la podem pintar de blanc i ja serà la línia central del carrer. Per
Per tant, busco els colors i ja tindria feta la línia central del carrer. En el meu cas, he decidit també marcar les zones d'aparcament com a zona blava, amb aquesta línia blava. També podries fer una cloaca si volguessis, que podries currar una miqueta i aquí fer-hi un forat i que això fos la cloaca. Fins i tot podries fer-hi aquí la reixeta si volguessis. Recorda, si et passa això, botó dret i borrar o amagar, i aquí ja podries fer-hi tu ja la forma de reixa, etc. Vale? Doncs ja tinc feta la meva cloaca i ara anem a mirar com podem importar llums a aquest carrer. En aquest cas comencem a importar objectes i és en aquesta pestanya de la dreta, el 3D Warehouse, i cliquem i en aquest cas posem Street Light i buscarem fanals de carrer. Quan comencem a importar objectes és molt important que tinguem en compte quan ocupen. En aquest cas, aquesta ocupa 10 vegades més, tindrà més detalls, sí, però si et passes important objectes et començarà a laguejar. És a dir, quan tu moguis, quan fas aquests moviments amb l'SketchUp, et anirà a cops, no t'anirà a fi. Si et passes important cotxes, per exemple, si voldràs importar un Ferrari, que és una cosa molt típica dels alumnes, si no fiqueu un Ferrari em sorprendreu, veureu que hi ha Ferraris que ocupen molta memòria. Per exemple, podem trobar-ne, a veure si aquest, que ocupa 2,6 megas. Això és bastant. Si miréssim aquest cotxe, té un nivell de detalls exquisit, però a l'ocupar tant, probablement, molt probablement, mira, aquest 23 megas, és moltíssim. Al ficar aquest tipus de cotxes o d'objectes que ocupen tant, probablement el que fa és que el teu SketchUp comenci a laguejar i treballis molt malament. Per tant, et desaconsello moltíssim importar objectes que pesin molt. Busca objectes que pesin poc. Doncs un cop tenim seleccionat el nostre fanal, jo en aquest cas agafaré un senzillet, agafo aquest de 38K, a veure si n'hi ha algun altre que m'agradi més. No, faré aquell de 38K. Clico aquí, a Download, o directament a sobre la imatge, i cliquem, aquí el veiem com és, podem veure perfectament com és, i directament Download. Un cop el tenim, ja veureu que el tenim importat, està proporcionat, per tant és important quan heu fet abans tots els edificis que tot sigui proporcionat, si no quedarà molt malament. I ja podem ficar-lo al nostre carrer. Per no ficar-ho en qualsevol lloc i començar a ficar-los tots desalineats, seria interessant trobar una manera d'alinear-los, per exemple, buscant sempre que hagi buscar aquesta cantonada. I alhora, també longitudinalment, si els anem ficant així al atzar, he fet el primer, si vull fer una còpia d'aquest, és Ctrl+C, Ctrl+V, amb el teclat, i ja tens un altre. Si anem fent així a l'atzar, el que probablement ens passi és que ens quedin desendreçats i no quedin alineats. Com per exemple en aquest cas, veiem que aquí estan dos molt junts, dos molt separats, no quedarà bé. Haurem de trobar, igual que vam fer amb les columnes del nostre pavelló, el nostre poliesportiu, que hi hagi una simetria.
Doncs bé, un cop ja tenim fet tot el carrer amb els fanals, faltarà ficar-ne a l'altre costat. Una manera de no repetir aquesta feinada que acabem de fer serà copiar-ho. Com ho farem això? Amb la eina de seleccionar, selecciono primer i apreto i deixo apretar la tecla Control. Si t'hi fixes el cursor apareix un signe més en vermell i vaig seleccionant totes les faroles al carrer. Les tinc totes seleccionades. Ara les tinc totes i faig amb el teclat Ctrl+C i seguidament Ctrl+V i fem aquí una còpia. Ja les tenim totes. El que ens interessa ara és girar-les, que estiguin girades 180 graus. Per tant, el que farem ara serà girar-les 180 graus. Anem cap aquí dalt i diem que tot aquest conjunt, que encara tenim seleccionat, encara està seleccionat en blau, ho veus? I diem que el volem girar. Amb aquesta eina direm que tot aquest conjunt l'agafem des d'aquí, he fet aquesta eina de girar. Primer punt es marquem com a punt del compàs i amb el segon punt és d'on agafem, i d'aquí. I ho girem, en aquest cas, 180 graus. Ho pots fer-ho així manualment o podries clicar 180 graus. Torno a clicar i ja el tenim girat 180 graus aquí. El que ens farà falta ara és moure-ho amb l'eina de moure, que és aquesta. Anem a agafar aquesta cantonada d'aquí, faig un clic i l'anem a moure on ens interessa. L'anem a moure a l'altre cantó de la vorera, aquí, perfecte. Ja estem totes col·locades a l'altre cantó de la vorera. Ja podem fer un clic en vez de seleccionar a qualsevol lloc i ja tenim la feina feta als dos cantons del carrer. Aquest seria el mínim que heu de fer per al vostre carrer. Si a més podeu fer-hi altres extras, com fer les voreres més amples, oferir parades de bus, etc., ja és cosa vostra. Finalment, podem importar persones per donar realitat al nostre carrer i és igual que hem fet abans. Clicant aquí, posem People i molt de compte a l'hora de baixar aquests objectes, busqueu que ocupin cas, que són aquests que ocupen poquets. Si són alguns que ocupen megas, com per exemple aquest d'aquí baix, aquest està fet en 3D i t'ocuparà bastant més. Per tant, t'aconsello agafar tots d'aquests que ocupen cas, com per exemple, a veure si en trobo alguns d'aquests que ocupen poquet, com per exemple aquest. El descarrego i el col·loco, per exemple, aquí. Com veieu, finalment també he optat per fer aquesta vorera un pèl més ampla perquè puguin passar-hi millor. Doncs res més, ja hem vist aquesta sessió, en aquest vídeo, com fer el carrer, que és molt fàcil, com importar objectes, com moure'ls i com girar-los, i finalment hem col·locat persones per donar un punt més de realitat. Vinga, doncs, fins al següent vídeo. Mira, recordeu aquest problema? Com s'ha de solucionar, oi? Heu d'anar a mirar aquell altre vídeo de com solucionar aquest problema. Quan es faci això és molt important no ignorar-ho. S'has desconfigurat el teu Google Drive i has de tornar a entrar a l'SketchUp perquè això et desaparegui. Recorda que hi ha un vídeo que t'explica com fer-ho. Vinga, fins ara.